Balaguer ha mostrat la seva solidaritat en la desena edició de la Fira dels Somnis, superant la recaptació de l'edició passada per a la investigació del càncer infantil. La desena edició ha omplert l'avinguda dels Països Catalans i els espais propers d'activitats, música i cultura popular i amb propostes familiars en una jornada marcada pel bon temps i l'alta participació. Els actes han començat amb la cursa caminada solidària de la Fira dels Somnis, que un any més s'ha convertit en una de les mobilitzacions solidàries més multitudinàries de les Terres de Ponent en favor de la investigació del càncer infantil. La cursa, amb distància de 5 quilòmetres i una caminada de 3 quilòmetres, ha tornat a ser l'acte central de la jornada, amb un miler de participants vestint la samarreta solidària de la Fira. El guanyador de la cursa ha estat l'Àlex de Balaguer, que s'ha mostrat molt content i ha descrit el circuit com un traçat ràpid que ja coneixia d'altres edicions. Bueno, estic molt content d'haver pogut guanyar aquesta gran cursa per la causa aquesta solidària del càncer infantil. També molt content d'haver pogut guanyar a casa. I bé, el circuit ja l'havia fet algunes altres vegades els altres anys i està prou bé, m'ha agradat bastant. És un circuit bastant ràpid i bueno, hem fet una cursa amb un company que hem anat tota l'estona junts i al final he vist que tenia un palet més de forces i li he fet el canvi i bueno, m'he pogut fer amb la victòria d'aquesta magnífica cursa. El tècnic de l'àrea d'esports, Albert Marvà, ha dit que estan satisfets perquè entre les més de 2.500 persones que han comprat la samarreta, moltes han decidit participar també de la cursa. Sobre el recorregut diu que, si han fet petites modificacions, sí que ha estat ben valorat pels corredors. Jo crec que avui més de 2.500 inscrits, però hem tingut moltíssima gent aquí, evidentment, al que és la sortida, que és el punt de partida d'aquesta gran jornada solidària aquí a la ciutat de Balaguer. Confiem que per properes edicions puguem mantindre, si més no, el recorregut, el trobem força atractiu, fins i tot han fet una mica de sondeig als primers i les primeres participants i és un circuit que agrada moltíssim, perquè és molt amè, és molt planer i a més poden fer unes bones marques. Un cop acabada la cursa ha arribat un dels moments més emotius de la jornada amb la lectura del manifest protagonitzada per les dues persones que ja el van llegir en la primera edició de la Fira dels Somnis i que actualment gaudeixen de bona salut, en un gest carregat de simbolisme i esperança. Seguidament s'ha fet l'acte d'entrega de trofeus. En categoria masculina ha estat primer Aleix Prades, segon Ivan Menchón i tercer Pol Sant Agustín. En categoria general femenina la primera ha estat Blanca Duran, seguida de Anna Barón i Bet Pons. En categoria sub-16 masculina el primer ha estat Cesc Llorenç i el segon Aran Busto. En categoria sub-16 femenina, la primera ha estat Júlia Guix i la segona Jana Garcia. Acte seguit, els visitants ja han pogut gaudir de més d'un centenar d'activitats gratuïtes repartides entre diferents espais temàtics. Un dels punts amb més afluència ha tornat a ser el Bosc dels Somnis, amb treballs elaborats per a escoles i residències, així com activitats intergeneracionals dins l'espai Somiem Junts Petits i Grans. També ha tingut un gran protagonisme el Passeig dels Pobles, que ha mostrat la riquesa cultural i associativa dels municipis de la comarca. La cultura popular i la música també hi han estat molt presents durant tota la jornada, amb 5 escenaris actius simultàniament, concerts en directe, exhibicions de dansa, batucades i trobades geganteres. Entre les novetats d'enguany hi havia també l'Espai Vermuteig, que ha combinat música en directe i restauració, convertint-se en un dels punts de trobada més concorreguts. El món del motor també ha tingut un espai destacat amb la tercera matinal motera solidària, exhibicions de quads, vehicles clàssics, tractors antics i la trobada de Ford Mustang. Paral·lelament s'han dut a terme activitats esportives, tallers, inflables, jocs, circ i propostes divulgatives amb la participació dels cossos d'emergència i seguretat. Des de l'organització, Joan Arjona ha valorat molt positivament la resposta ciutadana, tant per la participació com per la implicació del teixit associatiu, educatiu i empresarial del territori. Arjona ha avançat que s'ha superat la recaptació de l'any passat, superant els 65.000 euros i que esperen arribar a prop dels 70.000. Tot i això, diu que la intenció per a futures edicions és millorar en qualitat i fer la Fira dels Somnis un referent de la solidaritat i de la participació familiar. La comissió arriba amb un plantejament de que l'efecte recaptatori és important, però també és molt important, sobretot, la presència de la gent i intentar que no hi hagi reptes de superar l'aspecte econòmic, però sí que hi hagi reptes de millorar en qualitat, millorar en que la gent surti més contenta i fer nom. És a dir, el que volem és fer nom, que la gent tingui la Fira dels Somnis com un referent. Hi ha un referent a les Terres de Llet que és Fira dels Somnis. Vaig i corro a la Fira dels Somnis, vaig i gaudeixo d'un matí de Fira dels Somnis. I en qui hi vaig? Hi vaig amb el meu fill, amb el meu net, però també hi puc anar com a adult, perquè hi ha moltes coses adreçades als adults. És una fira per tothom i volem això, que en un futur cada vegada més se consolidi i la gent digui doncs hi ha una fira que és la dels somnis, que escolta, ens dona moltes possibilitats, moltes opcions a gaudir-la plenament i que al darrere, encara que hi hagi el càncer, hi ha un altre efecte que és
crear il·lusió, alegria, entusiasme, esperança, sobretot. Anna Llort, doctora, i Miquel Segura, responsable del Laboratori de Recerca de la Vall d'Hebron, expliquen que gràcies a iniciatives com aquesta i a les aportacions dels últims 10 anys han pogut ampliar el nombre de persones dedicades a la recerca. Diuen que s'ha avançat molt en la investigació i, sobretot, en el control de la malaltia per fer més fàcil la vida als pacients. Fa 10 anys, quan aquesta iniciativa va començar, nosaltres al laboratori era molt més petit i teníem molt poques persones que es dediquessin completament a la recerca. I amb aquests 10 anys i les aportacions d'aquesta fira hem pogut no només consolidar el grup, sinó també ampliar les línies de recerca i ara portar molts més projectes en paral·lel dels que portàvem al principi. Nosaltres, des del punt de vista clínic, el que hem vist amb aquests 10 anys és un canvi de paradigma d'aquest tipus de tumors. S'ha avançat moltíssim amb el que és la recerca i el maneig d'aquests pacients. Els tumors cerebrals ara molts d'ells es consideren moltes vegades una malaltia crònica i, per tant, gràcies a la recerca s'ha pogut obtenir medicaments que fan que la malaltia es controli i que els pacients no requereixin de tractaments intensius que els hi puguin deixar seqüeles a llarg plaç. Precisament per explicar la tasca que es fa a la Vall d'Hebron tenia un stand a la fira. Tenim un taller experimental perquè puguin veure les propietats bones de la fruita, les propietats antioxidants de fruites i verdures. També tenim una ruleta, que és com un concurs científic, com un trivial, on fem preguntes que estan relacionades amb la recerca i també reptes perquè els jugadors i els equips que formin, tant petits, pares, qualsevol pot jugar a això i així fer arribar una mica més el que és la ciència a la societat. La Fira dels Somnis ha tornat a demostrar la gran capacitat de mobilització de Balaguer i de tota la comarca en una iniciativa que després de 10 edicions s'ha consolidat com una cita imprescindible de solidaritat, conscienciació i suport a la recerca del càncer infantil.